l'agrupació reusenca de Matar l'Avalot va participar el passat diumenge 26 d'agost en el cicle de concerts que acull el Racó de la Palma de Reus. Els Avalot, que tenen molts números de classificar-se per a la següent ronda del concurs de maquetes Enganxa't a la música, van comptar amb la col·laboració en una de les seves cançons amb la veu de l'Edu, vocalista de la formació Laments of Silence. Moltes gràcies. Un fort aplaudiment per l'Edu.